Vale, veis endavant. Inés. Inés. No, vale. Así es una paga. Laura Lamán. I una cama, una altra, aixequem un bracet, una altra, i una gran volta amb un barranc, molt gros, molt gros, molt gros. Caminem, braços en l'aire, puntetes. I caminem. Aquí comença la història d'un cavaller vertical, situat a les terres muntanyoses de Montsant.
Envoltats de tanta harmonia, arreu tothom feliç vivia, gaudint de pau i alegria, i els monjos tot ho beneïen. Actuació. El ball de les cigales els el cantaré, el ball de les cigales els el cantaré. El pare quan la sembrava feia així, s'andava dins del pis i s'enlligava així. Treballem, treballem, que la cibada, treballem, treballem, que la cibada guanyarà. Treballem, treballem, que la cibada, treballem, treballem, que la cibada guanyarà. El ball de les cibades els el cantaré, el ball de les cibades els el cantaré. El pare quan la cibada feia així, andava tot pel pis i s'enlligava així. Treballem, treballem. De sobte va succeir que aquella bonica vila, degut a uns fets que us narrarem, deixà de viure tranquil·la. Era un dia com els altres, un matí clar i lluent, quan la por es desconcert va assetjar aquella gent. Clar i corria, com si el perseguís un llamp. La fera, he vist la fera, el poble no té sortida, m'ha destrossat el ramat i per sort he salvat la vida. Quina desgràcia tan gran! Veniu, que us ho explicaré. Deixeu-me reposar un xic per recuperar l'alè. I els digué que aquella nit les ovelles es movien, el ramat no estava quiet i els gossos tampoc dormien. Quin esglai i quin horror! Per sort va salvar la pell, doncs va descobrir la fera abans que el cerqués a ell. Feia morir d'espant, treia foc per la boca i era molt i molt grossa, amb les potes aplanades, talment era com un drac. Hem de cantar, no cantem. Un drac pesades que treu foc pels queixals i té la cua llarga. Tothom. Un drac
Un drac ha vist un drac a dalt de serralada que es menja els anyells i ensorra les taulades. Un drac, un drac, un drac, un drac, un drac. Un drac ha vist un drac i el fet Es mirava, esglaiats de sobre l'arc. Si no prenien mesures, ja no es quedaria cap remat. I va fer un pregó pel poble, tots a la plaça Major, que no li falti ningú, cal prendre una decisió. Per decret es va aprovar que cada dia a les 12 es sortejaria un veí per portar-lo al drac ferotge. I és així que el primer dia, quan la nit eixia, a la filla del bon rei, la mala sort sorprenia. Princesa, Però el sorteig era legal, no hi havia res a dir. Més per ocupar el seu lloc, tot el poble s'hi va oferir.